La unió fa la força. Aquest és un lema universal aplicable a qualsevol àmbit, tot i que en alguns casos costa més de posar-lo en pràctica. És el cas, per exemple, dels polígons industrials. A Terrassa n'hi ha 16 i només un, el dels Ballots, té des de fa uns anys una junta de compensació que engloba les gairebé 40 naus. Per fomentar aquest tipus d'associacionisme empresarial, l'Ajuntament ha organitzat aquest dijous una jornada al vapor universitari. S'hi han conegut dues experiències d'associacionisme en la gestió de polígons industrials, la de Sabón Arteixo a la Corunya i la de les Franqueses del Vallès. La jornada ha inclòs un debat entre els participants. Amb aquestes dues experiències es vol fer pedagogia dels beneficis de buscar un interlocutor que vehiculi inquietuds i necessitats de les empreses. És un benefici per ells, per els empresaris, per tota l'estructura empresarial, i també fer pedagogia en el sentit que moltes vegades no saben qui tenen de veí, no? I pot haver una relació, per exemple, en qüestió d'economia circular o moltíssimes altres situacions que la col·laboració entre empresaris de la mateixa zona pot ser molt efectiva i molt beneficiosa per ells mateixos. A banda de les experiències de la Corunya i les Franqueses, un tècnic de sectors productius de la Diputació ha explicat les experiències i recursos de l'ens provincial per afavorir l'associacionisme empresarial i com aquest ajuda al desenvolupament socioeconòmic del país.